Eloi, un Leo i us farem el treball de l'univers. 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 Els ossos celestes, farem els ossos celestes. Els ossos celestes. I també els farem. Les estrelles. Les estrelles són molt grans i tenen llum i color. I la nostra estrella és el Sol. Les galàxies són un conjunt de milions d'estels. Per això es diu la galàxia Via Làctea i és molt gran. I els planetes. Nosaltres vivim en un sistema solar que té 8 planetes i els planetes segueixen una òrbita que és aquesta i és al voltant d'una estrella i el Sol va al voltant d'una estrella. Nosaltres seguim una òrbita del voltant del Sol, o sigui, dels planetes. Hi ha planetes externs, que els planetes externs són molt, o sigui, exteriors són grans i grossos. I els interiors són petits i rocosos. Els satèl·lits o alguns són esfèrics i giren al voltant de la Terra. Els planetes exteriors tenen més satèl·lits i no tenen llum pròpia. Esperem que us hagi agradat.